Hola, benvinguts, benvingudes, sobretot gràcies per convidar-me, per convidar-nos, perquè he vingut jo sola, però aquest joc és fruit de la meva parella i jo, i també de l'il·lustrador, ja el veureu. Aviam, per què ha sorgit aquest joc? Ara em preguntava la Maria Teresa. Doncs perquè ens agrada molt jugar, ens agrada jugar a jocs de taula, no jocs de rol, sinó jocs de taula. I llavors vam fer una prova a través d'uns dibuixos que teníem d'aquest mateix autor, de l'Octavi Intente, i ho vam fer per la família, ho vam fer per nosaltres. I va agradar, i ens van animar entre els amics, la família, de va, per què no ho feu de debò? Per què no ho feu que pugui ser publicat? I llavors també ens va arribar informació que podíem demanar una subvenció al Departament de Cultura per jocs en català. I ens vam atrevir i ho vam fer. Vam demanar aquesta subvenció, ens en van donar i hem pogut editar el joc. L'únic petit problema és que tenim 5.000 jocs. Ens van obligar a fer 5.000 jocs. Bé, el tenim per tota la vida, vull dir que no patiu, que no s'esgotarà, tant de bo s'esgotés. Aquí està, això és la nostra presentació, aquí es veu més en gran i aquí és tots els components que he deixat aquí damunt de la taula perquè veieu de què consta, i ara us ho aniré explicant, però la idea va ser aquesta, ni el Joan ni jo ens dediquem al món dels jocs. Jo soc pedagoga i mediadora i ell és empresari, però mira, vam dir, el que és sempre estar pensant coses a fer, llavors vam dir, doncs ho provem, ens hi llancem i com que ens van donar la subvenció vam dir, no tenim distribuïdor, editor sí perquè ens ho han editat i anem fent, no tenim cap pressa, jo ara ja estic jubilada, per tant és allò de anem a gaudir d'això que hem fet. Però què ho feu a través de l'empresa vostra? Mana? La subvenció que l'heu agafat a través de l'empresa vostra? Sí. Són autònoms, però tenen una empresa. Llavors, has de tenir un NIF, això sí. Un NIF o algú que tingui un NIF i que, diguem, t'apadrini, suposo. I aquí ens veieu, aquí és el Joan, que és la meva parella, jo mateixa, i aquest és l'Octavi, del que sou de Terrassa, potser el coneixeu perquè és molt conegut a Terrassa, i el seu estil de dibuix realment és aquest que ara anirem veient. Això són els quadres. Aquest joc és una subhasta. En comptes de fer una subhasta normal i corrent, que seria, en català com es diu, pujar, com es diu? M'enteneu, no? En comptes de fer-ho així, ho fem a través de les fitxes. Disculpa un segon, veig i preguntes, feu-vos després, sisplau, que no tenim microbassó i no ens entenem el que pregunteu. Ja passarem el micro, Vale. Doncs en comptes de fer-ho amb diners es fa a través d'aquestes fitxes. Si veieu aquí hi ha 11 quadres, que ara els anirem veient, hi ha 11 quadres, aquest pintor ha fet aquests quadres, hi ha un element comú que sabríeu dir quin és? A tots els quadres? Molt bé, el gat. Surten gats a tot arreu. I si us hi fixeu, també el nom, arriscat, juga amb la cosa d'arriscar-se, d'un gat arriscat, diguem en anglès, Catalunya s'arrisca, tot el que us pugui donar la imaginació. Llavors ha fet tots aquests quadres i aquests quadres els vol vendre, i en comptes de vendre els subhasta. Com el subhasta a partir d'aconseguir el màxim de fitxes. Cada quadre té un número que vol dir la quantitat de fitxes que té. No us atabaleu, ja us explicaré, però és perquè us vagi sonant la manera com es juga. Llavors, ja ho heu dit, aquí els protagonistes són els gats. I també us hem de dir que va ser una manera com molt de casualitat que vam anar per als gats, perquè sí que ens van recomanar gent que és experta en jocs, que vull dir, els jocs el que és important és que tinguin un fil conductor, a part que sigui interessant i que sigui visual, que tingui un fil conductor. Llavors nosaltres li vam crear aquesta història d'una subhasta de quadres on hi surten gats. I la nostra sorpresa ha estat que els gats es veu que la gent està boja pels gats. Nosaltres personalment no és que ens agradin,
els gats, però sí que molta gent ens va dir oh, surten gats, per tant jo vull aquest joc perquè surten gats inclús, oh, i aquesta imatge és com la de la meva amiga que sempre té el gat al damunt. Val? Per tant això ha sigut una cosa sobrevinguda, de fet no hi comptàvem. Val? I aquí comencem ja amb els quadres, això són els quadres, els veieu en gran perquè aquí es veu així en petit. Val? També us hem de dir que els tenim en gros, o sigui, nosaltres tenim els originals, però així es veuen força bé. Val? Aquests són els gats, diguem, protagonistes. Són 4 gats. Ja veieu que hi ha el Fiodor, que és un guitarra, hi ha l'Àgata, que és una bateria, el Renato, que ja suposo que intuïu que és un líder, val? Que és una empenta, és el cantant, i després hi tenim el Boris. Val? Són 4 gats que són germans, de la mateixa camada. Tots els gats que surten són reals. Val? Els hem adulcorat una mica, però hi ha una base d'història real, perquè són els gats que té l'Octavi. Els té a casa, no tots ell, però ell viu en una zona que tenen així moltes vivendes, i tots els gats són d'aquesta zona. Per tant, són gats que vam dir, doncs, escrivim una història, fem una història per explicar cada un dels quadres amb els gats. I aquí teniu el Renato. El Renato va començar la vida amb molt mal peu. El pobret, quan va acabar de néixer, va caure, i això és veritat, va caure, la mare no va estar massa per ell, i qui el va recollir? L'Octavi. Va estar de sort que el Renato el va veure de seguida, el va recollir, el va alimentar, li va poder donar llet, perquè la mare d'alguna manera, diguem, ja en tenia d'altres, el va, diguem, com rebutjar. I clar, diguem que l'Octavi no només el va alimentar, sinó que li va donar la possibilitat de seguir vivint, perquè si no, caput, i s'acabava. I, de fet, el Renato ho va aprofitar, diguem que és un gat resilient, perquè se'n van sortir endavant i, de fet, és un gat en potència. És un gat que, a més, ja l'heu vist, és líder, per tant, té molta empenta en aquell quadre dels músics, és el que porta la veu cantant. Aquí en el quadre es veu que està amb els bessons. Això és molt típic de l'Octavi, aquest tipus de dibuix és el dibuix que ell fa. I aquí està encaixat entremig dels 2 bessons, i si veieu hi ha una mena de mirada còmplice entre ells, perquè ja veureu més endavant que ell va tenir un gat bessó que es va morir. I hi ha com una mena de complicitat entre ells 3. Tenim aquí el Fiodor, que si us en recordeu d'abans, era el que tocava el baix, el que estava al mig. El Fiodor, la guitarra, el Renato és el del baix, i a més canta, acompanya el Renato, evidentment que això és inventat, però el que no és inventat és que el seu nom, Fiodor, ve de Dostoievski. És un personatge que li van posar senzillament per record d'aquest escriptor, el que sí que és veritat que no és un gat tràgic ni existencialista, però és un puntrapella, és un gat d'aquests, a diferència del Renato, que és com més, aquí estic jo, aquest és més trapella. Aquest no cau de la teulada, o sigui, no va caure, va ser amamentat per la mare, i és un gat que té molta personalitat. Apareix quan li convé, quan necessita moixaines i necessita menjar, i quan no desapareix. I aquí el veieu. Aquí tenim l'Àngel, que és una figura que té unes habilitats especials en el joc, i està tocant el seu instrument favorit. I què penseu que pensa el Fiodor? Déu meu, què és això d'aquest? Agafa i marxa i pira, a ell li agrada la música més forta, no està per orgues. Aquí tenim l'Àgata, si us en recordeu, era la del mig, que és la bateria, és l'única femella d'aquesta camada,
i juntament amb el seu germà Renato són els que donen més empenta en el grup musical. Per què? Perquè ella porta el ritme, val? Ella porta el ritme amb la bateria i li segueix el Renato com a baix. El seu pelatge, si veieu, és d'un color gris, molt semblant, aquí són pedres, a què? Al ciment, que és un material que utilitza, diguem, el paleta. Per tant, és allò que la fa invisible en segons quins moments. Curiosament, el paleta sap que hi ha o que hi pot haver algun gat i de tant en tant li deixa menjar. El bocata que no s'acaba li deixa i ella se'l pispa i se'l menja, però no sap mai si és un gat fantasma, si apareix, si hi és o no hi és. Per tant, és així una mica un gat esquip, que se'n va. I tenim l'últim component de la banda que hem vist al començament, que és en Boris. I aquest diríem que bàsicament és allò de el que ha de ser perquè és família. És una mica justet, és una mica paradet, però, ostres, és el germà dels altres, per tant, va, vine cap aquí i toca també la guitarra. Toca el que pot, fa el que pot, però no és un gat, diguem, massa espavilat. Aquí ja veieu que està amb la nedadora i es miren com amb una indiferència total. És allò de... passo d'ella, ella passa, és un gat així que va tirant. Hi ha una profunda indiferència per part de les dues. Aquí tenim a la Bianca. La Bianca és la besàvia dels gats d'abans. I és veritat, és la... Oi, perdoneu, que ara se m'ha traspapelat. La Bianca. És una gata snob. És una gata d'aquestes elegants, lenta però segura, i a més molt segura d'ella mateixa, i té una relació molt especial amb l'escriptora. Sempre la té per damunt, sempre la tenia, perquè sí que aquesta ja no hi és. És una gata, ja tenia els seus anys, va morir elegant, perquè va passar un fet, i va passar de veritat, era com, diguem, la preferida de l'escriptora. Us he de dir que l'escriptora és la parella de l'il·lustrador, en realitat, i és la que treballava sempre amb ella, la tenia per sobre, i un bon dia l'Octavi veu que un cotxe atropella un gat igual que ella, que la Bianca. Desesperat, la recull, l'enterra, es prepara per dir-li a la seva companya, ho sento, s'ha mort, i qui es troba dintre de casa? La Bianca. Per tant, no era la Bianca. Era una gata exactament igual que la Bianca, però no era. Ara, també aquesta, ja us he dit, que ja no hi és. Aquesta s'ha mort. Aquí tenim a la Kelly. Tenim a la Kelly, que la Kelly sí que no té relació directa amb els gats que hem vist, i aquí està observant el Robin Tell. Hem barrejat Robin Hood amb Guillem Tell, ho hem fet expressament perquè és una barreja en què ja veureu després en les instruccions que té un poder especial també. Què feia en Robin Hood? Què feia? Robava els rics i repartia als pobres. Doncs és el que et fa quan tu et surt aquesta, que només n'hi ha una perquè és la fitxa número 1, tu quan et surt aquesta figura vas a mirar qui té la columna més gran i la reparteixes entre tothom. Per tant, una mica és aquesta la idea. Ara, aquí, la Kelly es mira, sorpresa, qui es mira? Aquest pobre que està aquí aguantant la poma perquè tenim a un Robin Tell, li veieu què té? El nas vermell, oi? Perquè es veu que li agrada molt la ratafia.
I llavors ja sabeu que ratafia i punteria no van massa de la mà, no? És una cosa de... I aquí pateix la pobra Kelly dient ai, aquest pobre que encara té el cap i encara té la poma, però vés a saber on anirà a parar. Aquí tenim en Bowie. Veieu quin gat més elegant? I des d'aquí segurament no ho veieu massa bé, però es diu Bowie perquè té un ull de cada color, com en David Bowie. Per tant, té un ull de cada color i és un gat elegant també, és un gat d'aquests amb solera. És un gat que aquí està realment entre, diguem, la seva salsa. Aquí tenim el banquer. Aquesta és l'únic quadre que té dues fitxes. Té la fitxa del banquer i la fitxa del trampós. Si veieu aquí només es veu la mà i una cartera, però aquí sota li surt una carta, l'has amagat, per tant és el que simbolitza el que seria el trampós. Per tant, són dues habilitats que també ens donen joc quan estem jugant. I aquí es troben el trio, aquest trio de, diguem, orgullosos, desconfiats, desconfiança total entre uns i els altres, per tant ell se sent superbé perquè és aquest tipus de gat. Aquí tenim a la Tona. La Tona no és qualsevol gata, és la gata de la mare de l'artista. Per tant també tenim la gata que està juntament amb un bon company de la mare. És una persona, és un empresari que té els seus somnis i un dels seus somnis és poder viatjar per la lluna, ara que han vist la lluna per darrere, potser ell també ja l'ha vist. I està amb la gata a la que sempre l'acompanya en totes les seves trapelleries. I aquí tenim el sense nom. Us en recordeu que us he dit que hi havia un gat bessó? El veieu que és negre com en Renato? Doncs aquest era el bessó idèntic en Renato. I aquest no va tenir tanta bona sort com el Renato. Aquest va caure i es va morir. Per tant, no van ser ni a temps a posar-li el nom. Per això no té nom i es diu el sense nom. I aquí sí que tenim a la pitonisa que li dona un aire no tremendo ni terrible, sinó al revés, de donar-li una mica de vida a aquest gat que ja no hi és. Per tant, dona una presència, en tant en quant és allò de, encara que sigui molt breu, ha tingut el seu moment, el seu moment de glòria. I acabem amb la Lola. La Lola sí que té a veure amb els germans, però no és de la mateixa camada. Per tant, és de la mare, mai se sap qui és el pare, no? Les mares és evident, perquè són les que es veuen embarassades i les que donen de mamar. Per tant, aquesta és una gata, però no és una germana, diguem, directa de la camada dels altres que hem vist. I és una gata que té els seus horaris i té la seva història, va a la seva. De fet, si teniu gats o els coneixeu, els gats acostumen a anar a la seva, no? Fan bastant la seva. Doncs aquesta també. No té cap mena d'horari. I dorm sempre tranquil·la en el galliner. El galliner és alt. I què fa? Controlar les rates. Per tant, tenen la sort que no tenen ratolins perquè la tenen amb ella. I aquí la trobem enfilada a dalt d'una terrassa, que no és el galliner, això, és una terrassa. I la dona de la casa veu la gata i diu, ei, que aquesta gata pobreta li passarà alguna cosa. I què fa? Truca als bombers i diu, sisplau, rescateu a la gata. I què fa la Bianca? A mi m'heu de rescatar? Sí, home, jo aquí faig el que vull. La gata agafa i gira, el que es queda de pasta de moniato és el bomber. Per tant, aquí la gata sempre va allà on li ve més de gust. Doncs això és el que és el joc d'Arrisca't. Ara us puc... Aviam si això surt. No sé si es pot posar aquí directe. No. Vols posar el vídeo? Sí, és igual, ja posarem l'altre. Aquí només explica, hi ha trossos de vídeo de jugant la gent, que s'ho passa bé, perquè és un joc
diguem, què us he de dir jo, no? Però és un joc entretingut, divertit, per passar una estona, per riure, entre la família, amb els amics, dura 20 minuts, 30 minuts com a molt, i és un joc de veritat que la gent somriu i s'ho passa bé. El que sí que us puc ensenyar ara són les instruccions, i així veureu com es juga a dalt, aquest, no? I què ets de fer? No és... Ara, es posen... Uf! Mira. Què li passa? El poso des del començament? Sí, per internet, espera. Què és el teu internet? Sí, a veure, és que no hi ha gaire internet. Bueno. Sí. Que no, aquí no teniu internet? Hi ha wifi? Hi ha molt malament. Bueno, doncs amb el que puguem, i si no... No, és que no carrega. No carrega. És que no sé per què va tan ràpid. Us l'explico jo en un minut. Val? Ja està a velocitat normal, si no més lent. No dura 3 minuts, Passa del 40 al 53. Que és que no. Bueno, aquí veieu, és igual, us ho explico. Els quadres senzillament es posen rectes perquè tothom els vegi, perquè vegin el número que té, val? Ja ho he explicat, cada quadre té un número que és el valor. No és que tingui més valor, però sí, per l'hora del joc té més valor, i sobretot hi ha tantes fitxes com el número del quadre. I aquí la fitxa de l'astronauta ja posa que en té 5. Què fem? Ho posem tot això a dintre de la bossa negra, de manera que no veiem què hi ha aquí dintre, i hem d'anar traient fitxes. En traiem tantes com volem, però quan es repeteixen se'n van a dintre. Per tant, ens arrisquem més o menys el que vulguem. Quan diem ja no m'arrisco més perquè no me n'ha sortit cap de repetida, em faig la meva pila. A davant em poso la meva pila i ho passo al següent. Així es va fent. Què passa? Que la fitxa que hi ha al damunt és susceptible de que te la tregui i te la robi la persona que en aquell moment està traient fitxes. Si treu la fitxa, aquesta que tinc a sobre, jo he tret l'altra, treu aquesta fitxa, la roba aquesta i totes les que hi hagin al damunt. És un joc per jugar entre 4 i 8 persones, per tant, poden haver-hi moltes fitxes. D'acord? Aquesta és la mecànica, d'anar traient. Si t'has arriscat molt i t'has sortit la mateixa, vas a dintre, i si no, vas construint la teva pila. Un cop s'han acabat totes les fitxes, el que sí que es fa és, cadascú té la seva columna de fitxes, i mirem, qui en tingui més d'aquell quadre, s'adjudica el quadre. Sí? Estem ja al final, hem acabat, totes les fitxes ben posades. Qui té l'1? Com que l'1 només n'hi ha un, qui tingui l'1 s'emporta el quadre. Qui té el 2, qui té el 3? En cas d'empat, que pot passar, la fitxa 5, el quadre 5, tu pots tenir 2 fitxes, tu 2 fitxes i tu una fitxa. Qui se l'emporta? Doncs se l'emporta el qui tingui el gat blanc. El gat blanc vol dir que a tot arreu hi ha el número amb un gat negre, però de cada col·lecció hi ha un gat blanc. Llavors, qui tingui el gat blanc
s'emporta el quadre. És així de fàcil. Això són les normes bàsiques que diem a partir de 8 anys. Llavors, per fer-lo una mica més interessant, hi ha unes habilitats. Les habilitats són el quadre número 1, que si us en recordeu és el Guillem Tell, el Robin Tell. Aquest, si et surt, que només n'hi ha un, has de mirar qui té la pila més gran i la reparteixes, com vulguis. Tota amb un, repartida de manera equitativa, el que sí que a tu que t'ha sortit ell, no te'n quedes cap. Llavors tenim el 2, que ja us he dit, que és l'única que té dos personatges, que hi ha una fitxa que és el trampós, i el trampós et dona, diguem, el poder de fer trampes. Si et surt una vegada la fitxa repetida, no passa res, no tornes a dintre. Però el banquer, què passa amb els banquers? Si et surt el banquer, no te'n va tot, però sí que la meitat de dalt se te'n va cap a la bossa. Per tant, si et surt al començament no passa res perquè gairebé no tindràs res, però si et surt quan estàs acabant, fa molta ràbia perquè se n'han de tornar totes a dintre. Llavors tenim l'àngel, diem l'àngel de la guarda, que quan aconsegueixes, si veieu és el número 3, per tant, quantes fitxes hi deu haver d'aquest quadre? 3. Si et surt, el poses al damunt de la pila, quan tu has acabat la teva mà, i està protegit de tot, del Guillem Tell, del banquer, no te la poden canviar, no et poden fer res. I després ja tenim només les 3 dames, tenim 3 senyores, ja heu vist que hi ha la pitonissa, l'escriptora i la nedadora. Si et surten aquestes 3 en el mateix torn, pots robar 4 fitxes. De la bossa, no? No, de la gent. De les companys. Les de sobre. El que no pots és triar. I tu, quan t'organitzes la teva pila, el que no pots fer és amagar-les per sota. Sempre van a sobre. No us he explicat que els gats tenen un efecte especial. Els gats, que n'hi ha 11, poden canviar una fitxa. Us he dit que si surt la mateixa fitxa, et surt una fitxa que algú la té al damunt, li pots robar. Si no se n'adona, pitjor per ell. Però totes les fitxes que siguin igual a la que jo trec, les puc robar. Però si em surten els gats, a part de que la puc robar, en comptes de robar-la, la puc canviar. Perquè potser m'interessa seguir jugant i com que n'hi ha 11, perquè no em surti una repetida, m'interessa canviar-la. Això és una mica l'estratègia que té. I ja està, no hi ha cap més habilitat, són aquestes habilitats que us he explicat, i l'únic que quan acabem, que us he dit que aconsegueix el quadre qui tingui més fitxes, us en recordeu? Hem de veure després qui ha guanyat. La manera de veure-ho és sumar els quadres, la puntuació que hi ha aquí de cada quadre que tinc, més un punt per cada fitxa. Ho conto i qui en tingui més, qui en tingui el nombre més alt, és qui ha guanyat. A part d'haver aconseguit els quadres, és qui ha guanyat. Per tant, sempre interessa més quedar-te quadres. Però com que això és una cosa de sort i alguna d'estratègia, perquè tu pots jugar una mica a la manera com ho poses. S'ha acabat. Bueno, ja... Aquesta és una manera que tenim un vídeo a la web, si voleu, us repartiré això, si voleu, teniu interès de mirar-ho. Bueno, si només en queden 2, Ja tenim com es juga. On el puc trobar? El tenim a molts llocs a prop d'aquí. El tenim a Terrassa, a bastantes botigues, el tenim nosaltres a dintre de la web, es pot comprar directe a la web, es pot comprar també a VilaWeb i es pot comprar aquí a Barcelona, a la llibreria Ona i a Jugar per Jugar, de moment. I a Berga i a tot arreu on anem a les fires de jocs intentem fer algun coneixement de botigues, de jocs, per poder-lo tenir. El tenim també a Tremp, el tenim a Puigcerdà, el tenim a
Però bé, de moment no tenim distribuïdor, per tant el tenim allà on podem. I res, gràcies. Molt bé. No m'he posat el temps, però em sembla que no m'he passat. No sé exactament a què has començat, ara falten 10 minuts per les 7, bueno, tenim temps, fins les 8. Vale. Voleu? Gràcies, molt interessant. Sí? Voleu? Ai, gràcies. Algú vol fer alguna pregunta? No, jo et volia comentar que Déu-n'hi-do que és complexa, Tu perquè el domines et sembla fàcil, però té moltes... Sí, però no sé si us agraden molt els jocs de taula. Sí, m'agrada. No és complicat, no és complicat. Bueno, És com tots, llegir-ho o veure'l. Però sí, sí, però no és un joc, diguem, considerat complicat. Hi ha jocs que tenen... Has d'estar sempre amb totes les opcions. Te'n dono? I res, que si teniu interès, aquí hi ha la web directa, hi ha el vídeo, hi ha l'Instagram, i si voleu veure-ho. Molt bé, felicitats per la iniciativa. Bueno, de res, a vosaltres.